En aquest vídeo volem conèixer una de les cases de Fustec, aquesta que tenim aquí darrere, que ja està acabada, i ho farem, evidentment, de la mà del seu propietari, que és el Lluís. Bon dia, Lluís. Hola, bon dia, què tal? Suposo que després de tant de temps tenir la casa acabada és un goig, eh? Sí, ha sigut un... Bueno, dintre del que cap ha sigut molt ràpida, va ser que, bueno, ens ha pillat tot aquest sistema entre el Covid i tot això, però, bueno, ha sigut molt ràpida construcció i bé, us l'ensenyaré tal com és. Vinga, doncs anem cap dintre. Perfecte. Bé, mira, Àlex, benvingut a la caseta de fusta. Endavant. Home, gràcies. I fusta ja es veu clarament, molta fusta. Caseta no sé perquè sembla una mica gran, eh? Aquí hi ha molta cosa, veig. Sí, però bueno, vàrem triar fer d'en fusta perquè això és un allotjament turístic i bé, per fer alguna cosa diferent i més natural, més sostenible, i hem posat tot el sistema aquest en fusta i bé. I ampli també, eh? Això és un menjador, un senyor menjador, no? Sí, mira, bueno... Perquè per quantes persones és, això? 8-10. 8-10. 8-10, sí. I aquí aquest... Bueno, hem fet una mica el saló, un llarg de fort per l'hivern, preparat amb terra radiant, aerotèrmia també per aigua calenta sanitària i terra radiant amb aerotèrmia també. Us ensenyo també les habitacions. Sí, vinga. Ja hem vist el menjador i la cuina. Molt bé. Bigues de fusta, sí, també, aquest acabat que no és de fusta, això... Sí, bueno, perquè no carregués tant, però tots els muntants i tot està fet de fusta, vull dir, no hi ha res d'obra. Aquí hi ha els banys, cada un té el seu bany, i bé, cada habitació està... Bany propi? Té un bany propi, sí. Ah, Déu-n'hi-do. I tot en fusta, el que passa que, bueno, hem tapat alguna cosa perquè... amb el pla dur, perquè no es veia tant i tanta fusta. Bé, l'altra habitació... O sigui, hi ha dues habitacions aquí baix, no? Sí, a la planta baixa hi ha dues habitacions, una doble i la de matrimoni, cada una té el seu bany aquí. Està molt nova, no? Sí, és recent estrenada. Sí, és molt... Però ja hi han vingut hostes, no? Sí, ha tingut una acceptació brutal. Ha sigut molt ràpid, la gent els hi ha encantat, els hi encanta, vull dir que se senten molt còmodes, molt pràctic, és una casa molt pràctica i molt, bueno, està còmoda, diguéssim. I al pis de dalt, no?, que hi ha més habitacions. Sí, al pis de dalt hi ha dues habitacions més, hi ha dos triples. També el tema de la il·luminació, també li heu volgut donar... La il·luminació és tot LED, està fet amb LED tot, perquè per consums, tema de consums que consumeixi poc. I aquí hi ha les triples, que són les dues habitacions triples, amb molta llum. Sí, molt alta. Alta, tota, ja dic, i aquí també és, bueno, tot és fusta, vull dir que no hi ha res d'obra enlloc. I hi ha molta reserva, vull dir que hi ha molta gent que ve, inclús ve amb uns seus amics o amb uns altres, torna a venir amb uns altres companys o familiars. I aquí dalt, bueno, aquí hi ha l'altra habitació triple. Que també, bueno, aquí dalt comparteixen el bany. Vull dir, totes tenen el seu clima, la seva... Sí, anava a dir, s'està fresquet aquí, això és de l'aerotèrmia. Sí, tot va amb aerotèrmia, cada habitació té la seva temperatura, amb el seu termostat i pot triar la temperatura que vulgui. Després hi ha el terra radiant, també tot amb aerotèrmia, que és un terra radiant que és d'aquests que, bueno, està sota ben bé el gres o allò, que no té una inèrcia molt ràpida i bé. O sigui que aquí realment discussions per la temperatura no n'hi ha, no? Cadascú pot tenir la seva? Exacte, cadascú pot tenir la seva temperatura. Sí que és acollidora, sí, ja ho veieu, eh? Déu-n'hi-do quina casa, eh? El Lluís ha anat tirant perquè ara ens ensenyarà la joia de la corona. Fixeu-vos, atenció, el que hi ha darrere d'aquesta porta. A dins de casa, una piscina. Lluís, una piscina dins de casa. Sí, home, això és la part de poder disfrutar-la estiu-hivern i així és climatitzada i la tenim aquí també per, bueno, banyar-se i divertir-se dintre el que cap a l'allotjament. I xorrets d'aigua i bombolletes. Sí, bueno, s'ha de posar una mica de cosa per poder relaxar-se una mica durant el... Ja es ve relaxat amb la casa de fusta, però bueno, aquí doncs ja veus també tot
sostre en fusta, tot hem posat. L'única part que et toca l'aigua i això és de formigó, però l'altra part tot és ja també de fusta, tot és... Bueno, m'estranya que els hostes estiguin tan a gust, amb una piscina i tot, Déu-n'hi-do. Sí, sí. Home, Déu-n'hi-do també aquí fora, no? Aquí veiem ja una altra vista de la casa, també la part de fora amb aquest revestiment de fusta, no? Molt bé. Sí, sí, és bastant relaxant i tranquil. Hem buscat un sistema bastant relaxant i tranquil, que sigui pràctic. I un puntet de jardineria aquí veig també, Sí, la jardineria que hem fet un tipus gota a gota, amb fusta també triturada, que hem posat els tubs perquè no es vegin, hem posat fusta triturada també, perquè així es manté la humitat i les plantes no hagis de regar tant i així el reg de gota a gota amagat sota la fusta també, perquè així dona més humitat. Ja hem aprofitat. Aprofitant la fusta fins a l'últim moment. Sí, fins a l'últim moment hem aprofitat la fusta, inclús el trosset de fusta hem posat al jardí per poder mantenir l'humitat de les plantes, diguéssim. Una mica de fusta aquí ben aprofitada també per fer aquesta hamaca, fantàstica aquí, i una terrasseta aquí. Un porxo per poder menjar, estar aquí fora, la barbacoa i també la taula de fusta. També, tot és... La barbacoa no, la barbacoa és metàl·lica, Això sí que seria interessant. Sí. Però la taula també és fabricació de fustec. Molt bé. I tot és fet d'ells i molt bé, estem molt contents del resultat que dona i com ha quedat. Veig que fins i tot heu aprofitat tots els racons, i això que és com un minigolf, no, pràcticament? Sí, és per poder distreure una mica també i aprofitar tots els raconets, que així també és un avantatge al jardí, que és net, i els nens i els grans també poden disfrutar de la zona aquesta i està bé aquí. Realment, ves que no vingui a passar-hi algun cap de setmana per aquí, que veig que s'hi està molt bé. Entre la piscina, la fusta i aquí per jugar a golf, fantàstic. Busquem la comoditat màxima i la tranquil·litat. Bé, doncs escolta, gràcies per ensenyar-nos casa teva i que la disfruteu durant molts anys, vosaltres i tots els hostes que vinguin. Perfecte, molt bé. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. I vagi bé. Adéu-siau. Després de veure la casa del Lluís, encara teniu dubtes que la fusta sigui una bona opció per casa vostra? Perquè Déu-n'hi-do quina senyora casa, Jo m'hi quedava uns quants caps de setmana.